Moltíssimes gràcies per la convocatòria, per la feina que esteu realitzant i de manera el més resumida possible miraré de compartir alguns elements que considero que són rellevants per la comprensió de la importància de la llei en el seu conjunt, per la comprensió de les propostes que aquesta llei, en cas de ser aprovada, incorpora, i això té a veure tant pel context en el que s'aprovaria com pels continguts concrets que incorpora. El primer element, crec que amb les diverses compareixences que ja heu pogut rebre i compartir, això ja haurà estat subratllat, però crec que és molt important entendre que mai com ara, en qüestió de drets humans, la dimensió de la relació entre empresa i drets humans ha esdevingut una qüestió tan central. És a dir, són ja dècades, però s'ha produït una acceleració en els darrers anys, en els darrers 4 o 5 anys, en realitat, d'una manera molt intensa, i això passa per nombrosos pronunciaments de diferents òrgans i especialistes de Nacions Unides, que no cal segurament repetir, però que, tot i que es ve desenvolupant des dels anys 70, des de l'any 2015 en endavant s'han anat produint una darrere l'altra en diferents sectors, relators especials d'alimentació, habitatge, dret a la salut, el propi Consell de Drets Humans, que de manera específica també ho ha incorporat, el tractat que està en aquests moments en discussió a la Seu de Nacions Unides, etc. Tots aquests elements ens parlen d'una cosa, i és que hi ha un cert esgotament i una consciència col·lectiva i per part de Nacions Unides de manera central que això ha estat així, dels marcs voluntaris d'acompanyament de la tasca de les inversions i de les activitats empresarials, marcs voluntaris respecte del compliment dels drets humans. Hi ha, per tant, una necessitat constatada des de moltes perspectives d'anar més enllà, i aquesta necessitat està sent i ha de ser incorporada pels diferents marcs polítics territorials, ja sigui àmbit Nacions Unides, com està en marxa, evidentment a l'àmbit de la Unió Europea, evidentment en l'àmbit estatal, com ja tenim també diferents lleis ja aprovades, però també, i això és molt important, en l'àmbit subestatal, en l'àmbit de tot aquell ens que tingui competències amb les quals, des d'un punt de vista de la coherència de les seves polítiques, assumeixi la responsabilitat de fer aquestes passes endavant. Això és el que es proposa a la llei, i el que es tracta és d'un repte que és acabar progressivament amb la immensa asimetria entre les obligacions en matèria de dret comercial, dret d'inversions i les obligacions en matèria de drets humans. Aquesta immensa asimetria s'ha de combatre des de moltes perspectives, i els ens subestatals també ho han de fer, i en aquest cas Catalunya, la Generalitat, el Parlament, estaria sent capdavantera en l'assumpció d'aquesta responsabilitat. I dic que és capdavantera no perquè no s'estiguin fent altres coses, sinó perquè normalment aquestes altres coses fins ara s'han fet més en l'àmbit estatal o supraestatal. En tot cas, és la tasca que aquesta llei proposa, i crec que és molt important subratllar la seva importància en aquest context internacional. Molt ràpidament, els elements que emmarquen la proposta, a banda dels principis rectors que m'ha assenyalat la professora Aguilera, que és anomenats principis RAGI, que ja tenen més de 10 anys des de la seva aprovació, però superant el marc, per tant, d'aquests principis o mandats de caire voluntari, tenim en marxa el Tractat de Nacions Unides des de la resolució 26-9 del 2014, per tant, portem 8 anys, 8 sessions, 8 rondes de discussions a Nacions Unides, que es fan cada mes d'octubre, i després també tenim importants avenços estatals. Per només fer referència molt ràpida als avenços de l'àmbit europeu,
perquè també hi ha als Estats Units, des de la llei de cadena suplementària de Califòrnia del 2010, també hi ha casos a Austràlia i d'altres, però per només fer referència a l'àmbit del nostre context més proper, la llei de Modern Slavery Act de Gran Bretanya de 2015, amb una clàusula molt interessant, que és la TISC, la Transparency in Supply Chain, és a dir, una clàusula que obliga a ser transparent en tota la cadena de responsabilitat o de valor o de subministre, i això és un element central per avançar en la garantia dels drets humans en l'activitat empresarial. La llei sobre el deure de vigilància de França del 2017, referida a empreses que tinguin més de 5.000 treballadors dins de França o més de 10.000 en el conjunt de la cadena, la llei dels Països Baixos de 2019 sobre diligència deguda en matèria de treball infantil, una iniciativa popular suïssa molt interessant, amb molt de recolzament social, però que finalment no va passar per no gaire l'aprovació en referèndum respecte d'un concepte ampli sobre negocis responsables, que això a Suïssa no és una qüestió menor, la llei de transparència de Noruega de l'any 2021, referida a aquestes empreses molt més petites, de més de 50 treballadors, i la llei alemana de 2021, que entrarà en vigor al gener del 2023, en prevenció de vulneració de drets humans a les cadenes de subministre, que referiria a empreses de més de 3.000 treballadors. Per tant, veiem el context en el que estem i la importància, per tant, de sumar-nos en aquest context. És important assenyalar també el context de l'estat espanyol, perquè és cert que no hi ha una llei específica en la matèria. De totes maneres, hi ha un esborrany impulsat per la Secretaria d'Estat de l'Agenda 2030 en matèria de diligència deguda, que estaria en marxa. No sabem ben bé quin serà el seu recorregut, però la iniciativa està ja en procés. Però més enllà d'una llei específicament en la matèria, molts cops s'oblida que ja s'han fet avenços que marquen també el que pugui passar en el nostre cas, a Catalunya, com és la importància de la llei 26/2007 de responsabilitat medioambiental. Aquesta llei del 2007, i per tant de la qual ja fa 15 anys de vigència, estableix que les empreses espanyoles a la seva actuació fora de la Unió Europea tenen l'obligació de prevenir, evitar i reparar els danys mediambientals en aplicació d'allò establert en els acords, principis, objectius, normes internacionals que en aquesta matèria Espanya hagi subscrit. I estableix un règim vinculat a l'incompliment d'aquestes obligacions que comportaria l'obligació de retornar les ajudes públiques rebudes pel desenvolupament de l'activitat que ha causat el dany ambiental, a més de quedar bloquejada la recepció d'ajudes durant un període de 2 anys. Això és una llei ara vigent, fa 15 anys vigent a l'estat espanyol, que afecta evidentment a tot tipus d'empresa i sobre la qual crec que se n'ha parlat poc, però senzillament ens parla de quina és la línia que s'ha d'anar com adequant el conjunt de l'ordenament en aquelles activitats, evidentment en l'àmbit del dany mediambiental i més en el context actual és un dels elements centrals, però altres àmbits on una activitat empresarial potencialment pugui tenir afectacions en matèria de drets humans, afectacions greus de drets humans. Coneixem també la important reforma del Codi Penal del 2010 i actualitzada del 2015, que incorpora la responsabilitat penal de les persones jurídiques, és a dir, de les empreses, més enllà de la responsabilitat de les persones físiques, i per tant estaríem en un context on això ja estem en el camí d'anar avançant. El que es tracta és d'assumir la responsabilitat col·lectivament i cadascú en el marc de les seves pròpies competències i abast d'actuació possible, doncs ho pugui fer. No em referiré a l'esborrany de la llei estatal perquè bé, encara és un esborrany previ i per tant jo crec que mereix que tingui el seu propi recorregut, però considero que alguns dels elements que s'estan discutint en aquest context estan en sintonia amb les coses que el Parlament de Catalunya ja ve impulsant des de fa temps, des de la primera moció parlamentària que es va aprovar de manera unànime per tirar endavant la creació d'un centre, fins finalment que aquestes mocions acabessin amb un text, amb el procés de ser aprovat com a llei. Bé,
dit aquest context, i disculpeu si ja el teníeu més que conegut, però crec que és molt important tenir molt clar el context en el que aquesta llei s'està discutint. Assenyalar uns elements molt puntualment respecte del contingut de la llei que s'està ja debatent en aquest Parlament i pel qual fem aquestes compareixences. La primera, crec que ja ha quedat palès, la seva necessitat i la seva oportunitat. No coneixem el recorregut que tindrà el Tractat de Nacions Unides, no sabem si s'aprovarà, quan s'aprovarà, quantes ratificacions podrà tenir, quan entrarà en vigor, quins continguts tindrà. Per tant, deixar tot pendent a que hi hagi un futur tractat crec que és no només un error, sinó també una deixadesa de la pròpia responsabilitat. Tampoc sabem ben bé a nivell estatal les passes que es puguin fer. Sabem que d'aquí un any hi ha eleccions, sabem que el context preelectoral no és molt ric en avançar en determinades normatives, per tant tampoc ho sabem. El que sí que sabem és que tenim aquí una llei que està en marxa i que per tant és necessari i és del tot oportú poder donar-hi la seva aprovació. També una qüestió important, fins i tot tenint tractat, fins i tot tenint directiva comunitària de la Unió Europea que està en marxa, tampoc sabem, podem intuir que el nombre d'empreses que puguin quedar afectades és un nombre reduït. Fins ara la directiva, tal com està ara en projecte, està apuntant a un tipus d'empresa que evidentment se li ha de posar el focus, però que en l'abast de les competències que podem tenir, de l'interès que podem tenir per tirar endavant iniciatives pioneres en el nostre context, no ens afectaria centralment. Per tant, són processos necessaris, són processos paral·lels, però que no impedeixen ni molt menys la necessitat o l'oportunitat d'aquest. I és una proposta d'avantguarda, és a dir, és cert que jo diria, des del meu punt de vista, que és precabuda amb algunes de les seves previsions. Entenc que hi pot haver-hi debat i segurament alguns sectors no veuen amb bons ulls qualsevol qüestió que tingui a veure amb regulació de les pròpies activitats, però malgrat aquesta limitació de les seves pretensions, és una llei fonamental, d'avantguarda. Ens subestatals que hagin entomat aquesta responsabilitat amb aquesta claredat que jo conec no en tenim. Tenim el cas del País Basc, que també hi ha una discussió molt més tardana que la nostra en aquest àmbit, però més enllà d'això hi ha molt poca cosa. I a més és d'avantguarda perquè està proposant una eina que crec que també és molt important entendre la importància de la seva naturalesa. No és ben bé un ombudsman, no és una lògica de sindicatura, tot i que incorpora molts elements que podrien bé encaixar en les tasques que podria tenir un síndic, una síndica de greuges o un ombudsman, però l'aposta de la llei perquè l'estructura institucional de la Generalitat incorpori un centre propi, autònom, públic, independent, amb una participació, diríem, público-social, és a dir, en la línia també d'algunes de les reformes de la institucionalitat democràtica més avançades, crec que és un dels elements més rics de la llei que cal subratllar, que cal donar-li importància. Fins ara, com sabem, nosaltres en el cas català tenim un organisme que en la seva naturalesa es pot semblar en certes qüestions, com és l'ICIP, del qual formo part de la Junta, i el que passa que aquí és un pas més perquè incorpora una sèrie de funcions que permeten que aquesta estructura democràtica, que aquesta estructura que assegura la participació activa de la ciutadania organitzada, de l'àmbit sindical, de les entitats del tercer sector, d'entitats en matèria de drets humans, de justícia global, sigui una participació que tingui capacitat de tirar endavant propostes de reforma normativa, de coherència política, tot el que té a veure amb la tasca de rebre denúncies i tirar endavant investigacions que permetin anar polint i sanejant en procés continu la manera que la Generalitat
construeix la seva política exterior i l'acompanyament que té també per tant de les empreses, és a dir, té una sèrie d'elements que aniria més enllà del que pot ser una entitat com l'ICIP i incorporaria aquesta dimensió público-social amb elements que dic, tampoc són, si ens fixem en l'àmbit sancionador, que després molt ràpidament em referiré, incorpora i té importància, però no està assumint grans àmbits ni gran capacitat de sanció. La professora Aguilera ho comentava, en alguns casos la quantia de les pròpies sancions, de les multes proposades, tindria més una dimensió simbòlica que no pas una altra naturalesa, però és important en tant en quant, i després em referiré molt ràpidament, incorpora elements que altres entitats que puguin tenir aquesta naturalesa, si voleu, mixta o de democratització més intensa, no ha incorporat fins ara. És una llei necessària per coherència, això la pròpia exposició de motius ho estableix amb claredat, la llei de cooperació, la llei d'acció exterior i la Unió Europea, els plans de cooperació i els plans d'acció exterior, tots ells van en la línia d'incorporar la necessitat de tenir polítiques coherents en matèria de drets humans i especialment també incorporant la responsabilitat que tenen les empreses i les empreses catalanes o amb seu a Catalunya, o activitat principal a Catalunya, en aquesta línia, i crec que d'aquesta coherència aquesta llei seria una peça clau. I després, ho he comentat molt ràpidament, però per si hi ha hagut algun debat sobre això, no hi ha cap tipus de duplicació amb altres iniciatives que estiguin en marxa. Primer, he dit abans, no sabem el recorregut d'aquestes iniciatives, però fins i tot, en el cas en què s'aprovessin, hi hauria la sort de comptar amb un ens propi de la Generalitat, un ens que podria establir perfectament vies de coordinació, de col·laboració en diferents plans, és a dir, una lògica de garantia multinivell de drets, que és un pla fonamental per avançar amb garanties efectives dels drets humans, que en els diferents nivells amb competències hi hagi entitats amb capacitat i amb funcions suficients per tirar endavant polítiques de defensa dels drets humans, amb lògica, per tant, també de coordinació i fins i tot, si ens fixem en la directiva de la Unió Europea, parla de la necessitat que els estats creïn institucions pròpies de supervisió del que serien les obligacions de diligència i quan la directiva europea ho incorpora, en la seva redacció actual, parla de la possibilitat que l'Estat en tingui una o diverses, és a dir, que no redueix que hi hagi una gran, única institució estatal que sigui l'única encarregada de posar en marxa les obligacions que es derivin de la directiva, sinó que parla de la possibilitat que per qüestions sectorials, però jo també m'atreveixo a dir tranquil·lament per qüestions territorials, de respecte de l'autogovern i de les competències que són pròpies, pugui tenir també institucions d'aquest abast, com seria el Centre Català d'Empreses i Drets Humans. I finalment, i després només em referiré a dos aspectes de possible debat que vull subratllar, però finalment com un dels punts també a subratllar l'amplíssim consens social que aquesta llei ha tingut des de fa ja uns quants anys, des de l'inici que bé coneixeu, i que ha anat reeditant aquest consens social, però també polític, com sabem perfectament, la major part a l'inici de manera unànime, tots els grups parlamentaris, i després ja amb la llei com a redactat de possible llei a ser aprovada amb una majoria amplíssima dels grups parlamentaris que formen part d'aquesta cambra i per tant que representen la sobirania del poble català. Per tant, crec que aquest és un element centralíssim, aquest consens i per tant donar resposta a aquest consens. Finalment, per acabar, només me'n referiré a dues qüestions que poden ser més debatudes, tot esperant que si després podem desenvolupar aquestes mateixes o d'altres a preguntes per part de qui tingui a bé fer-ho, doncs estaré encantat de poder desenvolupar-ho més si cal. El primer dels aspectes que soc conscient que hi ha hagut debat, aquest debat ha aparegut en diferents àmbits, que és el paper de les empreses en el que seria aquest centre en el marc de l'exercici de les seves competències.
És cert, i segurament la proposta de la que parteix el redactat de la llei no ha incorporat i perfectament es podrien pensar formes d'incorporar, dic que és cert que la importància de que el centre pugui rebre aportacions del món empresarial, pugui estar en diàleg, pugui tenir uns espais, per tant, d'interlocució vius, rics, és una qüestió de gran importància. Qualsevol àmbit on això es produeix, es poden produir perfectament espais d'enriquiment de les polítiques que es puguin tirar endavant, i això crec que no seria honest no reconèixer-ho. El que succeeix, jo sí considero i defenso fermament, que si més no en el que és el nucli del centre, amb un centre que té com a competències, algunes d'elles, no totes, però algunes d'elles tenen un caire de supervisió, tenen un caire de fer el seguiment de possibles denúncies. I, per tant, tot el que tingui a veure amb elements que puguin generar un conflicte d'interessos o interessos legítims de que determinats marcs reguladors tinguin un abast més lent o que estiguin molt més a l'espera d'altres coses que puguin passar més enllà del cas català, etcètera, que són interessos legítims que poden tenir les empreses que puguin quedar afectades per les tasques d'aquest centre, considero que aquest conflicte d'interessos obliga a que no formin part representants de les empreses que estan en el marc d'aquestes funcions de supervisió, de possibles denúncies o d'haver decidit en determinats àmbits de nous marcs reguladors o el tipus d'acompanyament que es fa a través de la seva acció exterior o d'altres, aquestes empreses no formin part d'aquest nucli decisor i de presa de decisions i de debat. Ara bé, ja dic, no només no és incompatible, sinó que segurament seria enriquidor pensar d'altres formes. És cert que el centre incorpora... Vagi ràpid, perquè portem 22 minuts. Ja acabo, d'acord. És cert que incorpora el protagonisme central del propi govern en el centre, com no podria ser d'una altra manera, i que el govern té mecanismes àgils, constants i permanents de diàleg amb el món empresarial, però, tot i així, es podrien preveure, ja fos en el propi comitè assessor o amb algun altre òrgan d'interlocució que permetés, per exemple, i poso només a tall d'exemple, que tingués algun tipus de participació o d'audiència en processos de denúncia o en les propostes que es puguin fer a nivell de reformes normatives o empenta de polítiques públiques. I l'última qüestió, i un minut em prendré molt ràpidament, respecte de la dimensió sancionadora. Ja ho he comentat al principi, assenyalar que des del meu punt de vista és una proposta que a nivell de contingut podríem dir que és precabuda, és humil, però que té molta importància, diríem, pedagògica. I una llei incorpora moltes coses, però un dels elements importants que ha de tenir una llei és capacitat de fer pedagogia. Una llei que incorpori un mecanisme senzill, àgil, no especialment, com en aquest cas, ambiciós, però clar respecte a la necessitat de garantir mecanismes de col·laboració entre administracions i empresa en el marc d'avenços en la garantia de drets humans, és un element central. És a dir, que incorpori un règim sancionador com a mínim d'aquestes característiques seria un element que faria d'aquest centre i d'aquesta llei una llei efectivament d'avantguarda que situaria a Catalunya al capdavant d'aquest camí que col·lectivament s'està recorrent. Disculpeu per l'accés de la intervenció. Doncs moltes gràcies, senyor Perill. Moltes gràcies. Moltes gràcies pels comentaris i preguntes. Els abordaré de la manera més ràpida possible. El diputat Pedret ens ha plantejat aquesta qüestió de la coordinació i dels àmbits d'aquests estàndards o àmbits afectats, com poder concretar-ho una miqueta més. Respecte de l'àmbit de la coordinació, jo ho he comentat en la meva intervenció, crec que és un element central, és a dir, una de les qüestions que més ha de reivindicar aquest centre un cop sigui creat és el seu caràcter d'avantguarda, però és la seva utilitat també precisament en aquesta lògica multinivell. I
la lògica multinivell s'assoleix si hi ha una bona coordinació, si hi ha uns espais d'intercanvi, per tant, del tipus d'iniciatives, els àmbits que cal reforçar des d'una dimensió territorial a una altra, i per tant, sí, efectivament, una previsió específica sobre la centralitat i les formes de coordinació amb ens que puguin tenir naturalesa similar, crec que seria central, molt adient, sobretot en aquesta línia que és un terreny que està en marxa i que anirem tenint productes normatius d'un tipus o d'un altre en els propers mesos o anys segur. Per tant, crec que des del principi això ja està clarificat i molt en el nucli de la proposta crec que és molt rellevant. De totes maneres, i molt per sobre, crec que la proposta que s'ha plantejat i que s'està discutint té més una lògica, diríem, com una espècie de llei marc, de llei de creació del centre. És a dir, precisament el centre té com un dels seus principals funcions el tirar endavant propostes de manera coordinada i amb coordinació interinstitucional per anar augmentant el compromís de la Generalitat en aquestes matèries, però també al ritme que això sigui possible de manera dialogada i en el context estatal i supraestatal que es vagi donant. Per tant, crec, des del meu punt de vista, que tampoc s'ha pretès en la proposta i no sé si seria del tot adequat mirar d'arribar massa en detall de determinades qüestions, perquè precisament la funció del centre és tenir l'espai per generar els contextos de discussió social, política, necessària per anar avançant. I, per tant, hi ha algunes qüestions que potser jo diria que la llei no incorpora, però, per exemple, si es focalitza en qüestions que tinguin a veure amb sectors d'especial risc, això, per exemple, està a la directiva o està al projecte de directiva o d'altres, on es focalitza que hi ha alguns sectors on especialment és important que hi hagi una tasca, per la perillositat, els contextos en què es produeixen determinats processos productius. Això el propi centre és el que tindria les eines per anar adaptant la seva actuació i, per tant, potser es podria posar, però crec que la lògica de la llei és crear el centre, dotar-lo d'eines perquè pugui realment promoure aquesta tasca com a propi centre i més enllà el conjunt de polítiques de la Generalitat. Respecte de drets o estàndards, de nou, jo crec que és una mica en aquesta línia. És cert, i si ens n'anem a l'esborrany que hi ha de tractat de Nacions Unides, veurem que l'aposta és per tenir un marc molt general de quan es fa referència a què vol dir un abús en matèria de drets humans. S'opta per tenir un marc més general, això sí, marcant que és qualsevol dany directe o indirecte, per acció o per omissió, però el marc general que es planteja és senzillament allò que impedeixi el ple gaudi dels drets reconeguts internacionalment en matèria de drets humans, llibertats fonamentals, incloent-hi el dret a un segur, net i saludable medi ambient. S'ha fet la traducció en anglès. I ja està, no concreta més. A l'esborrany de la llei de diligència deguda estatal, com hi ha bastanta presència del debat sindical, incorpora temes de treball decent, però la resta, qüestió mediambiental i marc general de drets humans en termes bastant ampli. Jo crec que també seria en aquesta lògica més de lògica marc per després concretar en la pròpia activitat del centre. Del diputat Canadell, evidentment, una de les principals preguntes que s'ha de fer un legislador és l'eficàcia d'allò que està discutint i que després, en el seu moment, desplegarà els seus efectes. I això és, evidentment, una de les qüestions centrals. El que passa és que, primer, i no seré jo el que hagi d'esmentar això amb l'experiència que vostès tenen, però hi ha elements que evidentment es poden preveure, hi ha qüestions de tècnica i de qualitat legislativa i del propi sentit, la coherència de les propostes, però hi ha qüestions
més en terrenys poc explorats, que és difícil de preveure. Per això també el sentit de que la llei sigui general i permeti el més aviat possible que el centre, a mesura que va avançant i va contrastant les necessitats, les dinàmiques de la pròpia economia, de la pròpia afectació, jo diria no tant en termes negatius, sinó positius en termes de competitivitat. Per exemple, que vagi reforçant determinats àmbits. Jo crec que l'eficàcia s'ha de plantejar més en un àmbit com aquest, un àmbit que, especialment també en l'àmbit de les competències pròpies, està per explorar, està per posar en marxa i per anar graduant en funció de molts factors que s'aniran donant. Jo la pregunta d'eficàcia me la faria més en uns termes així, en una temàtica com aquesta. És cert que, tal com està previst, aquest perill o aquest temor que pugui complicar, feia servir la paraula del diputat Canadell, les coses a aquelles empreses que ho estan fent bé. Sincerament, crec que al marge de processos que serien puntuals d'investigació per denúncies, la complicació del dia a dia empresarial d'una empresa catalana, per aquesta llei jo sincerament no detecto en les previsions que existeixen que compliqui. Ja dic, pot generar una exigència de donar informació, de certa transparència, d'elements de la cadena de subministre i de quin tipus d'accions de prevenció o de seguiment s'han pogut fer amb una cadena de valor, i això, no ens enganyarem, porta feina i en algun moment això s'hauria de fer per part d'una empresa, però crec que són càrregues primer justificades, abans de res, i sobretot puntuals que em costa pensar que realment es pugui plantejar en termes de complicar les coses o la tasca ja feixuga de les empreses per aquesta qüestió. Francament, pel tipus de competències que en realitat, més enllà d'aquestes possibles denúncies, allà on es produeixen, és una tasca molt més proactiva. El centre és cert que es posa el focus en la denúncia i possible sanció, però en realitat, si veiem les funcions que té el centre, és fonamentalment en una lògica proactiva de polítiques, de formes d'acompanyament del teixit empresarial a les seves inversions, posant el focus en matèria de drets humans i les precaucions que s'han de tenir. Crec que és més facilitar que no pas complicar de les empreses en el seu conjunt. I després el tema de governança, també molt ràpidament, jo em referiria fins i tot a això, a la proposta directiva que neix del Parlament i després és la comissió la que agafa i tenim ara la redacció, incorpora dues vegades, estrictament, i faig la traducció que he fet ara fa un moment, incorpora dues vegades en el seu redactat el següent: les autoritats estatals de supervisió, aquelles que hauran de posar en marxa les accions per fer aplicable la llei, la directiva, s'hauran de crear autoritats estatals de supervisió, una o diverses, i diu, aquestes autoritats de supervisió han de tenir caràcter públic, han de ser independents de les empreses incloses en l'àmbit d'aplicació de la present directiva o d'altres interessos del mercat i lliure de conflictes d'interessos. Això explícitament diu la directiva. Molt clarament ho diu des de la pròpia redacció, ja no inicial del Parlament, sinó la redacció que ara està en discussió, i ho incorpora dues vegades, l'article 17.8 i en els considerants inicials, el que seria com el preàmbul, en el numeral 53. En ambdós llocs identifica això. Aquestes entitats, en el seu conjunt d'autoritats de supervisió, han de ser públiques, independents de les empreses incloses en l'àmbit d'aplicació de la presenta directiva i lliures de conflictes d'interessos. Crec que és una guia prou clara la que ens dona la pròpia directiva i, a més, crec que no només no ho fa incompatible, sinó que, de nou, ho fa necessari i ric i pensar i proposar formes d'interlocució, de diàleg àgil i permanent. Però aquest diàleg és un diàleg entre dues parts. És una part que és el centre i és una altra part que són les empreses a través de les persones que designin i que poden generar, i segur que generaran,
un diàleg enriquidor per les tasques del centre. La diputada Reguant ens preguntava sobre casos, perquè sempre és important també allò que es proposa a nivell legal, precisament per temes d'eficàcia, poder contrastar-ho en situacions concretes. Doncs bé, el primer que he de dir és que aquesta proposta, que ja porta uns quants anys de cuina, parteix d'un cas concret, que ja coneixeu, que és un cas a Colòmbia, en el cas del desenvolupament d'un gran megaprojecte portuari, però no només és portuari per construcció del port, sinó és un port que està alimentant una estructura de macroinfraestructures de lògica del capitalisme global en el seu conjunt i, per tant, no sempre vinculades als interessos de les comunitats locals. Doncs aquest és el cas que dona peu a aquesta proposta i moltes de les coses que les entitats catalanes del teixit català han anat fent. Entre elles, la pàgina web Alerta Drets Humans, on s'incorporen uns quants casos ja contrastats, amb suficient informació, dels quals podem trobar casos a Colòmbia, a Guatemala, a Mèxic, en el cas de Guatemala, Hidroelèctrica Renace, el cas de Mèxic, el cas de Saltillo, amb la presència també del grup Suez i, per tant, també d'Aigües de Barcelona. En el cas de Colòmbia, diversos casos, com el cas del Quimbo amb Enel i Endesa. En el cas del Sàhara Occidental, amb una empresa suïssa, però que també la podem veure en el nostre context, que és ABB o també Siemens i Gamesa. En el cas de territoris ocupats palestins també es fa referència a dos casos que són importants, és a dir, com en vulneració de les resolucions de Nacions Unides respecte del que implica les tasques en territoris ocupats i allò que consolidi l'extensió i la consolidació d'aquests territoris, la construcció del tramvia, del tren Tel Aviv-Jerusalem, a través de territoris ocupats i la participació d'ICL Iberia, o sigui, el que coneixem per Iberpotash, en la construcció d'armament que és construït pels Estats Units, emprat per l'exèrcit israelí a la franja de Gaza. Hi ha una sèrie de casos en aquesta pàgina que és feta amb les eines i amb l'esforç i tot el treball d'entitats socials, i el que proposen aquestes entitats socials que estan darrere de la llei és que hi hagi un centre que, amb les seves pròpies competències i evidentment amb una manera i amb uns objectius que no en tots són coincidents, pugui generar un marc institucional perquè aquest tipus de feines es puguin anar consolidant. I l'últim element, la diputada Segovia, que ha hagut de marxar, deia com treballar amb el món empresarial, crec que ja ho he comentat, és un element central que la proposta inicial no incorpora, perquè jo crec que hi ha hagut un cel de determinar amb claredat que és molt important el diàleg entre parts, però no la confusió de possibles interessos, i per tant això crec que seria la manera. I per últim, les possibles disfuncionalitats que pugui tenir un model com el de l'ICIP, que segurament van ser plantejades pel professor Pigrau, com membre durant molts anys de la Junta de l'ICIP, però precisament jo crec que em toca a mi ara fa uns anys ser membre de la Junta, crec que algunes d'aquestes disfuncionalitats que inicialment es van donar amb claredat i que puntualment poden generar certes dificultats, la consolidació mateixa de l'ICIP ha portat a que en els darrers temps jo crec que la garantia d'una certa autonomia pressupostària per poder seguir desenvolupant les tasques s'ha anat consolidant, i crec que en realitat el model d'ICIP ens serviria precisament perquè ja porta un temps de consolidació com a referent. I aquí ho deixo i molt agraït d'aquesta oportunitat. Moltes gràcies, senyor Aparicio, i si no hi ha cap intervenció urgent, deixem aquí. Agrair als tres compareixents per les seves aportacions i les respostes finals. Moltes gràcies per haver vingut avui.